Estarem avui celebrant aquest concert d'homenatge a Víctor Jara, en el que refermem aquests lligams que hem tingut històricament Catalunya amb Xile, però que coincideix també amb aquest 50 aniversari d'aquell maleït cop d'estat. Amb aquest acte, amb aquest concert de les Mil Veus, volem fer també aquest homenatge, aquest recordatori de qui va ser Víctor Jara. No només un cantautor, sinó que va ser també un símbol del que eren els valors en aquell moment de resistència, de justícia social, de llibertat i de democràcia. Te recuerdo, Amanda, la calle mojada, corriendo a la fábrica donde trabajaba Manuel.